Entrevista qui puguis. Bona tarda. Com cada dilluns, ens trobem a Entrevista qui puguis. Avui ens trobem en plena setmana de la comunicació de la Universitat de Lleida, unes jornades per apropar el món audiovisual i de la comunicació als alumnes que, al llarg dels dies, han gaudit de les diverses visites. Una d'aquestes ha estat la del grup Barnils amb el nostre entrevistat d'avui, el periodista Carles Solà, director del programa Tot un món de TV3. Carles Solà és el responsable de la traducció del llibre Corresponsals de les migracions, de Jean-Paul Martoz, que pretén treure del gueto les informacions sobre les migracions, és a dir, que tothom sigui tractat igual sense tenir en compte la seva procedència. La nostra companya Lídia es troba en directe amb Carles Solà des de la sala Víctor Siurana de la Universitat de Lleida. Anem a donar-li pas. Bona tarda, Lídia, i moltes gràcies, Carles, per atendre'ns. Bona tarda, Mireia. Efectivament, em trobo aquí amb el Carles. Benvingut, Carles. És un honor ser aquí a la Universitat de Lleida, entre vosaltres. De què tracta Corresponsals de les migracions? Senzillament ens dona idees, ens dona eines per poder treballar amb tots els elements. Per exemple, primera eina, no creure'ns fil per rat del que diu una institució. Contrastar, però és que això és bàsic de la feina de periodista. Qüestionar. No sé el que diuen a Espanya, corre bé i dile. Una institució em diu una cosa, jo la porto cap allà, aquella nota de premsa es converteix en notícia sense haver-hi alguna reflexió, contrast, crítica, res. Segons la lògica capitalista, acceptem només els immigrants quan ens interessa, és a dir, perquè facin feines més barates? La lògica, diguem-ne, que arrosseguem des del segle, no sé, ja em perdo en el temps, però sabent que existeix, sabent que això és així, sabent que el desequilibri entre els països que exploten i els països explotats es manté i augmenta i fins i tot s'accentua, doncs llavors et preguntes, i què podem fer? La lògica, diguem-ne, ens porta a situacions com aquesta crisi i què està fent? Ens estem començant a imaginar un món diferent que el que tenim o estem recollint el que podem per aguantar la ventada, per intentar sortir el menys perjudicats possibles i després continuar amb la mateixa lògica de consum, amb la mateixa lògica... Jo no sabria què dir-t'hi. Què creus que fa mal el concepte d'immigrant? Llavors, en aquest sentit, sí que corren cada vegada més rumors en el sentit que s'afavoreix a les persones en funció de l'origen, o que, per exemple, en el cas dels comerciants, doncs, hi ha gent que obre comerços que no paguen impostos. Tot això està en l'àmbit de la rumorologia, és molt fàcil de combatre, es combat amb informació. Però també trobaràs, diguem-ne, moltes persones que no escolten, que no volen escoltar, que tu els hi pots dir, no, és que això és així, perquè una persona que obre un comerç doncs, té excepcions fiscals, però les té tothom. Si ho obres tu, jo, ella que pregunta no sé on, no hi ha, diguem-ne, diferència per l'origen. Creus que els mitjans de comunicació tenen un gran poder al moment de crear les identitats de la nació catalana? Primera diria que no només tenim la missió una mica de crear aquest imaginari col·lectiu en el moment en què estem, sinó després també. És a dir, si som un estat, els mitjans de comunicació hauran de cohesionar la societat al voltant d'aquestes noves institucions. I això ho hem de començar a fer ara. Ja ho hauríem d'haver començat a fer fa 20 o 30 o 40 anys. De fet, el catalanisme ha sigut més inclusiu que exclusor. Els immigrants s'han de sentir catalans? No, jo dic que amb 9 anys que porto aquí, en el programa Tot un món, he parlat amb molta gent que diu que se sent català i que jo el que vull dir és que una persona que diu que se sent català, jo no parlo dels que no se'n senten, hi ha molta gent que no se'n sent, que no ho diu, però aquella gent, una dona de Brasil que em diu jo vull que la meva neta sàpiga que la seva àvia va ser una dona brasilera que va venir a viure a Catalunya i que va participar en el procés de la independència, perquè ella participava en les consultes de Manresa, parlo de casos concrets, O a Vic, un noi, l'Ali Sumaila, que és de Ghana i que em deia, jo soc de Ghana, però els meus fills són catalans, han nascut aquí, i jo, en funció dels meus fills, però també en funció del que em vull sentir, sense deixar de ser ghanès, em sento català. Jo m'emociono quan llegeixo Verdaguer. Jo, amb aquesta persona, com li puc negar la seva catalanitat? Perquè sigui de color negre i vagi néixer a Ghana? Perquè vagi néixer a Brasil? Perquè vagi venint 10 anys, en 20, en 40, perquè em porti 30 aquí. Doncs moltes gràcies, Lídia. Agraïm la teva col·laboració. Espera, Mireia, abans d'acabar, m'agradaria saber l'opinió d'un assistent de la xerrada.
Endavant, Lídia, t'escoltem. Gràcies. Hola, Carme, què t'ha semblat la xerrada? Doncs m'ha semblat una xerrada molt adequada. En un temps de tanta crisi, és veritat que quan surten robatoris a les notícies o alguna cosa similar, s'acostuma a pensar que són els estrangers els culpables, per aquesta idea que s'ha generalitzat de que ens venen a prendre lo nostre. Potser ens hauríem de parar a pensar si ens agradaria que ens ho fessin a nosaltres quan anéssim al seu país. Doncs moltes gràcies, Carme. A vosaltres! Et torno la connexió, Mireia. Gràcies, Lídia. Doncs fins aquí l'entrevista a qui puguis d'avui. Esperem que us hagi agradat i que pugueu reflexionar sobre el tema. Fins dilluns que ve!